Soc Eva López, soc resident de primer any de Medicina Familiar i Comunitària a l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa i em van dir que aquest hospital era molt familiar i molt agradable i realment el que he trobat és un ambient proper on a cada especialitat et sents integrat un mes i es treballa molt a gust. Realment és el que buscava.